Hola a tots i benvinguts a un nou vídeo de Harry Potter en català. Avui hem vingut a parlar de quines són les principals diferències que trobem a Harry Potter i la Pedra Filosofal, al llibre i a la pel·lícula. Harry Potter i la Pedra Filosofal és el primer llibre de tota la saga i està escrit, evidentment, per la J.K. Rowling. Aquest llibre es va publicar a Anglaterra l'any 1997 per l'editorial Bloomsbury. Però abans, que això és bastant interessant, aquest llibre no va ser acceptat per publicar-se en moltes altres editorials, que segurament després d'aquesta se'n van arrepentir molt. A casa nostra, a Catalunya, ens va arribar el llibre de Harry Potter i la Pedra Filosofal l'any 1999, amb la traducció de la Laura Escorihuela i publicat per l'editorial Empúries. Una altra curiositat molt xula és que l'any 2007 una de les primeres edicions publicades de Harry Potter i la Pedra Filosofal la va signar la mateixa escritora, la J.K. Rowling, i es va subhastar a Anglaterra i es va arribar a vendre per quasi 28.000 lliures. Una barbaritat! Una altra part molt bonica és que el llibre també ha guanyat molts de premis literaris, però per una altra banda també ens trobem molts grups religiosos que estan en contra del llibre perquè diuen que promouen la bruixeria. Tot i així, hi ha bastants grups catòlics que sí que defensen la publicació de Harry Potter i la Pedra Filosofal i de la saga perquè diuen que promouen valors d'amistat i de cooperació que lliguen amb el cristianisme. I a més, el llibre va ser un best-seller durant més de 2 anys seguits, entre el 99 i els 2000. Aquest llibre ha estat adaptat en altres versions, com poden ser la pel·lícula o també poden ser diversos videojocs. La pel·lícula es va estrenar l'any 2001, però a Catalunya no ens va arribar fins l'any 2004. Es va doblar a l'estudi Sonobloc i va estar dirigida per en Quim Roca i traduïda per en Lluís Comas. A més, la pel·lícula ha sigut una de les més taquilleres de la història, evidentment en el seu moment. Ara segurament la superen moltes altres. Si us heu llegit el llibre o heu vist la pel·lícula, segurament ja sabeu de què va, però pels que sou nous per aquí i us pregunteu què és això de Harry Potter, us explicaré de què tracta el llibre de Harry Potter i la Pedra Filosofal. En aquest llibre ens trobem en Harry Potter, que és un nen que viu amb els seus oncles, els Dursley, i amb el seu cosí. Quan compleix 11 anys, el va visitar en Rubius Hagrid, que ve de l'escola de màgia i bruixeria de Hogwarts, i se'l vol endur a l'escola perquè en Harry és un mag. Quan arriba allà, en Harry comença a aprendre sobre pocions, encanteris i fa amics que són en Ron i la Hermione. I a partir d'aquí s'haurà d'enfrontar a coses que no s'havia imaginat mai. Ara anem a passar a parlar ja de quines són les diferències que trobem al llibre i a la pel·lícula. Les més destacades, podríem dir, són que els Dursley, els llibres són rossos, en canvi a les pel·lícules ens els trobem que tenen el cabell marró. En Harry, als llibres, sempre té els ulls de color verd, igual que la seva mare. En canvi, a les pel·lícules els té de color blau. I, de fet, aquí hi ha una anècdota bastant graciosa, que és que van intentar posar-li lentilles a l'actor, en Daniel, però tenia al·lèrgia. Llavors, al final, la J.K. Rowling, com que sí que volia 100% que fos ell, l'actor que encarnés en Harry Potter, va decidir que no tenia importància. L'altra diferència que també trobem entre la pel·lícula i el llibre és amb en Ron. El llibre ens diu que en Ron té el nas gros, les mans grosses i els peus també molt grossos. És un mini hobbit pèl roig. En canvi, això a les pel·lícules realment no és així. De fet, té un nas bastant petitó. I l'Hermione també ens diu que té unes dents molt tirades endavant i que sembla un conill. I això a la pel·lícula no ho trobem. La següent diferència la trobem a les coses estranyes que li han passat a la vida d'en Harry. Hi ha un moment on en Hagrid li pregunten a en Harry: no t'ha passat mai alguna cosa estranya que no ha tingut explicació alguna de per què ha passat? I el llibre ens explica que en Harry diu que sí, que un dia li rapen el cabell i l'endemà quan s'aixeca torna a tenir tot el cabell una altra vegada, és com si no li hagués passat res. En canvi, això a les pel·lícules no passa, sinó que ens explica l'anècdota del zoo. En el zoo, en Harry fa desaparèixer el vidre que hi ha i en Dursley es queda atrapat a dintre la gàbia de la serp. L'altra diferència la trobem amb la Nimbus 2000. A la pel·lícula veiem com li arriba en Harry la Nimbus 2000 per missatgeria mussolaire i li porten un paquet amb l'escombra dintre on l'obre el gran menjador amb tots els seus companys i es sap que la McGonagall és la persona que li ha enviat l'escombra. Però això als llibres no passa, sinó que en Harry rep un paquet amb una nota de la McGonagall on diu: Harry, no obris aquest paquet amb els teus companys
perquè no vull que ningú sàpiga que te l'he regalat jo. Una altra de les diferències entre el llibre i la pel·lícula és la baralla que hi ha entre en Quirrell i el professor Snape. Els llibres ens diuen que en Harry escolta a prop del bosc prohibit com en Quirrell i l'Snape es barallen. En canvi, a les pel·lícules veiem que l'Snape i en Quirrell es barallen a uns dels passadissos de l'escola de Hogwarts. A la pel·lícula podem veure que en Harry, en Ron i l'Hermione van per equivocació al tercer pis, on hi ha en Fluffy, el gos de 3 caps, que està guardant la trampilla. Però això als llibres no és així, sinó que hi ha bastants més personatges involucrats en aquesta escena. L'Hermione i en Neville es posen a seguir en Ron i en Harry, que van cap al tercer pis perquè en Draco Malfoy els hi ha parat una trampa. Aquest tros sí que és molt diferent llibre-pel·lícula. I si continuem al tercer pis, trobem una altra diferència, que és que quan en Ron, l'Hermione i en Harry intenten passar per la trampilla, a la pel·lícula ens trobem que en Fluffy ja està dormit. En canvi, això als llibres no és així. Ells tres han d'aconseguir dormir-lo. Trobem més diferències ja cap al final de la pel·lícula. Una d'elles és que quan arriben al llaç del diable, el llibre només aconsegueix passar l'Hermione i ella ha d'ajudar tant en Harry com en Ron a poder-se desfer de tots els lligams. En canvi, a la pel·lícula no és així. Veiem com en Ron es queda atrapat, però l'Hermione i en Harry sí que aconsegueixen passar. I el que també és diferent ja d'una de les proves finals, doncs és quan arriben a l'habitació amb totes aquestes claus que volen. A la pel·lícula ens trobem que només en Harry agafa l'escombra i es posa a perseguir la clau que obre la porta. En canvi, això als llibres per res del món és així i tant en Harry com en Ron com l'Hermione agafen l'escombra i es posen a perseguir la clau. I ja per acabar, una de les escenes finals és quan en Harry Potter i el professor Quirrell s'enfronten. El llibre ens diu que quan en Quirrell toca en Harry, ell es crema, i que quan en Harry toca en Quirrell, en Harry doncs li crema la cara. Què passa? Que a les pel·lícules només veiem que és en Harry que crema en Quirrell, quan realment no és així. Molt bé, Potterheads, això ha estat tot per avui. Espero que us hagi agradat aquest vídeo de diferències, pel·lícula, llibre. Si en sabeu algun altre, deixeu-me'l aquí als comentaris i ens veiem a la pròxima. Malifeta, feta!